Bon dia, moment entre les informacions en occitan. Era equipa d'Info que visitec els nostres col·legues de Catalunya Ràdio i Catalunya Informació en Val d'Aran. Catalunya Informació. Bon dia, són les 12. Notícies. A condada aquesta hora han de comparèixer en Parlament els consellers d'Economia i d'Interior en tada explics sus era grana pana d'ara... Era ràdio en aranès jo mateixa començarem a través de era ràdio de Baqueira. Baqueira avui una ràdio a disposició bàsicament adreçada a sos clients, als esquiaires, i per tant no adreçada a Val d'Aran, però que hagueren inicialment era intenció de auer aranès. I per tant aquí començarem amb un petit espaci, jo mateixa començar amb un petit espaci que portava per nom Nosati. Sigueren apenes un estiu i un hivern i a condada aquí justament els ajuntaments aranesi prengueren consciència de besoin Catalunya Ràdio començac deja a emetre i per tant deja de la vez ençà ho hem continuat. Ara seguida de començar a ser emet en matí aranès 2 anys d'en plus, no rebrem malament, o dillau 3 començaren les emissions de TV3, per tant sigue bastant seguit. Començar a coixillar d'en plus que met dia aranès era Lucana. Nosaltres col·laboràvem inicialment, era Lucana se deixec d'emetre, nosaltres començàrem, nosaltres continuarem i d'en plus ara seguida TV3. En met dia aranès se començà a emetre eren 88, per tant, en març de Iautan, març 2008, aram exactament 20 anys. Ara per ara, el met dia aranès se continua emetent de manera dia d'era, l'eu tots els dies d'aran, apenas descansam qualque dia en estiu, i ara, des de mes d'Areuer ençà, hem començat un nou espaci d'informació en aranès, més haurà cada maiting, d'en so que en didem d'obertura al món de l'aranès. I per tant, no som que parlam de país, que met aranès, evidentment, també se deuria a d'altres temàtiques, però era sostut més centrada en els del país. Ara, amb aquest nou informatiu, so que reflexam i so que passa en món, però en la pròpia llengua. Començarem a Puprets sus el 20 de ger i un informatiu que és l'agents de Catalunya Informació. Catalunya Informació Catalunya, tot i la coneixets, i cada mes hi haurà notícies del món, nacionals, internacionals, d'economia, societat i cultura. El que se volia fer a Val d'Aran era això de mateix, més en aranès. A la vez hi ha desconnexió que de 8 a 8 de mitja del maiting, cada dia, de dilluns a divendres, s'informa de tot això de mateix que s'informa en Catalunya, més també de la notícia local de la Val d'Aran. Les notícies de Catalunya Informació que vienen de Catalunya, del món socials, econòmiques, ECA, són totes redactades des de Barcelona. A la vez arriben a Sieu, dels 12 de C a Puprets, de dia abans, les traduïssin dos traductors, a l'aranès, a la vez en era revirada, junt amb Jaute Gujat, hem era escaleta de l'Undemang. A la vez nosaltres som responsables de les notícies locals de la Val d'Aran. Des del meu punt de guarda penso que seria interessant que hi haguessin connexions amb els mitjans de comunicació occitans, perquè penso que hi ha força ajuda a el que hauem ara mateix a Val d'Aran. A més, se diria altra realitat que en aquests moments és nul·la. A la vez, sembla que no existís era Occitània de sud francesa així a Val d'Aran. A la vez penso que una de les maneres seria a través dels mitjans de comunicació. Soc llibertat i que a Val d'Aran s'ha rebutjat des d'aquesta casa, Catalunya Ràdio, s'ha rebutjat que hi haguessin més emissions en aranès.
la veig a partir d'aquí el que s'ha fet és ampliar la cobertura. No hi guaire, perquè no hi guaire, per no dir que pràcticament hi ha molt poca causa el que hi ha d'aranès en els mitjans de comunicació, per això que a la ràdio, en televisió encara menys. A dia sunque d'un 2 hores de matí aranès dia d'eres e una mitja hora ad maiting de Catalunya Informació. TV3 emet 10 minutes a la setmana. 8 minutes a la setmana en un compendi de tot el que ha passat pendent tota la setmana, més hi ha informacions que se queden antiquades ja, perquè igual hi ha una novetat que ja és un dissabte i l'han de passar divendres següent. A la vegada passen 6 dies i la gent s'informa tot el temps, però ensenyeu tard. Ja, crec que tu. Però avui, la setmana que ve més també en col·lega lenguadocean Manel Zavala. És informacions que continuen en radiopaís.com, radiolenguadoc.com, radiooccitania.com e Catalunya Ràdio Val d'Aran. Deixats a tutti, ets beroi.